Hola, benvinguts al torneig de tenis Conde Godó, un torneig en el que no falta absolutament de res. Hi ha celebrities, famoseo, bons jugadors... Per què? Perquè es fa tot a lo gran. Per cert, he dit a lo gran? Per cert, abans de que entrem un pilotasso, anem a veure qui hi ha, no? Som-hi, va. Director d'aquest event. He vist que eres director per dues coses. Primera, perquè, home, l'Albert Costa ja va amb traje. Ja... I després perquè, mira, va amb maletí. Sí, bueno, la veritat és que sí, la veritat és que avui em toca anar, tinc aquí algunes coses i, bueno, toca organitzar i toca anar en traje, no? La veritat és que sí, encara que m'agrada més anar amb xandall, Hola, Heidi Mitchell. Hola, hola, Heidi. Hola, ¿qué tal? Oye, ¿el mundo del fútbol qué? ¿Está muy diferente cuando lo dejaste tú o no? Sí, he echado yo una bronca a mi padre. 10 años lo echó con mi madre demasiado pronto. Debería haber aguantado 10 añitos, macho. Los contratos que hay ahora. Por ejemplo, ¿qué canción le pondrías hoy en día al Barça? Hoy al Barça, escándalo. Escándalo, es un escándalo. Por la puerta de Gran Hermano se abre la puerta y entra Iván Medina, que sóc jo. Jo saludo, no, saludo. Per això m'has de pagar molts doblers, tu. Ens coneixem? Ens coneixem? Sí! S'abre la puerta de Gran Hermano y entro yo, ¿no? No. Aquí et toca. Què li posa com una moto a Sete Gibernau? Què em posa? Moltes coses. Anar amb moto, la primera. I després veure tenis, coses... A l'esport normalment em posa com una moto, realment. Una pregunta difícil. Una gran moto em poso com una moto. Duro de pelar. Sí, exacto, duro de pelar. A ver si nos pelamos las patillitas, ¿no? Truca el Conde. Truca el Xavier Godó, Truquem, que és amic meu. Un home amb moto tantes hores sol, en què pensa? Clar, suposo que arriba un moment que et tornes boig, no? Que... Pues a vegades dona. Vulguis o no, hi ha un moment que et ve que hi ha cantarella, que hi ha cançó, no? No saps per què, però l'instint doncs, a vegades et porta doncs, amb alguna cançó que, mira, doncs, depenent la carrera, doncs, aquesta cançó es va canviant. Joaquín Cortés, buenos días. Rafael Amargo. No, Joaquín Cortés. Bueno, pues entonces me subo yo aquí, entonces Rafael Amargo. Bueno. Viniendo por ahí por la calle me han dicho Farruquito, entonces... Pues ya está, ¿ves? Joaquín Cortés, Farruquito y Rafael Amargo. Pero yo digo, lo cortés no quita los canales, pero en Farruquita lo amargo. Hola, i tu. Jordi, bon dia. A ti te gusta el tenis o no? Els Ace, quan fan un Ace, m'agrada molt. I les hosteles, per exemple, què? No, jo això no. Això tu no. No, això són professionals que estan fent lo seu. Jo no vinc aquí a mirar hosteses. Si és una cosa que tu vols fer, jo t'animo a fer-ho, però és que jo no he vingut a conèixer hosteses perquè crec que estan fent la seva feina i per tant, jo no he vingut a això. Esteu treballant? No, ara mateix no. Mira que jo intentava quedar bé. Se abre la puerta de Gran Hermano. Que no se abre nada, perquè no. Esteu súper sense plom. Que es veu que van dels famosos que hi ha partits de tenis.